Santa Tecla m'ha enviat. La volia guapa i llesta, i es veu que s'ha equivocat. I per si això no fos prou, és follonera i rebel, i li va més el xumerri que en aquella, la Maciel. Que les figues són seques. Com la teva. Havia d'estar borratxa per ajuntar-me amb això. Almenys no em venen basques quan me fa morlar el piló. Pimplom va bé quan follem, perquè el sexe és un totxo. I m'imagino el Bardem fotent-me l'Òscar pel xotxo. Sempre diu que no m'estima, que dels meus flaires li cas. I tinc la figa encetada de tant que m'hi fot el nas. S'ha acabat, porta l'ampolla, ja n'hi ha prou d'aquest color. Com m'emprenyi t'assenyalo o te llenço pel balcó. Això sí, no vull que et moris, que si t'hem d'incinerar haurem de trucar als bomberos perquè et vinguin a pagar.